Jordi. Hola, Laura Martínez. Molt bona nit, com estem? Molt bé, com sempre acompanyen vos, àlies Vesprades. I ara, amb moltes ganes d'escoltar i veure el programa que tens preparat per avui. On estàs? Clar que sí, avui estem al poble d'Ensellent, endinsats a les muntanyes de la Ribera Alta, amb una banda molt jove en edat i també en caràcter, que són molt convoyantons. Són una passada, de veres. Genial, el deixe aleshores amb Honor i amb aquesta magnífica banda de música que ja tens a punt. Nosaltres ens escoltem demà, a la mateixa hora, així, al lloc de sempre. Adeu, Jordi, i moltes gràcies. Moltes gràcies a tu, Laura, per posar-nos cada vesprada els millors èxits. Un besot molt, molt fort. Adeu, adeu. Una banda en la que donen moltes, moltes, moltes ganes de fer coses pel comboi que transmeten, de veres. Aquestes són Sabina, Sandra, Rubén, Francesc i el meu tocallo, Jordi. Aquestes tres cadires d'ací són per a les clarinets de la banda. Són Mar, Andrea i Aroa. Porta aplaudiment, on esteu? Estan amagats aquí darrere. A la batuta, David, Domènec, porta aplaudiment! Ara sí que sí, amb l'Edmit de Thank You comença Bonell, així, a la banda de Seguent. Importants, el que té que fer la ràdio, estar prop dels seus oients. I jo em pose ben prop, ja està riguent-se. Xica, encara no t'he posat el micro a la boca i ja està riguent-te. Paula Catena, molt bona nit. Bona nit. M'han dit que vols dedicar una cançó que a mi m'encanta, que és Insurrección, de l'último de la fila. A qui li la vols dedicar, Paula? Als meus pares, que gràcies per estar sempre allí, però esta cançó no la podia dedicar a ningú que a les meves amigues, que ells o les elles saben com mos posem quan l'escoltem en qualsevol puesto, que per moltes més fotos a contrallum, barres de bar i per mil vegades més cantant les juntadilles. Que bona eres, Paula, un fort aplaudiment, sí senyor. I ara sona Insurrección de l'último de la fila, sí, a veure. No pot estar avui així. Qui seràs? Hola? Hola. Hola. Em diuen Virginia Solve Sánchez i toca la flauta travessera a la nostra banda. Voldria dedicar la cançó Walking on Sunshine, xica, que anglès, a la meva germana Laura, que la vull moltíssim i segur que li agrada molt i se ho mereix tot. Moltes gràcies. Fort aplaudiment, Laura. La teva germana se recordarà de tu. Que bonic, que bonic. Sí, senyor. Walking on Sunshine. Mestre. No digues que no, que estàs un poc nerviosa. Què tal? A qui vols dedicar-li Color Esperanza? Pues voldria dedicar-li la ma mare, perquè sempre m'ajuda a fer veure la part positiva de tot i perquè sempre m'anima i m'apoya. Ta mare està així, no? Ai, que bonico. Fort aplaudiment, sí senyor. Color Esperanza, les mares.
en primer lloc voldria fer una dedicatòria molt especial per a tres persones que estan en el públic. Una és la meva germana Amparo i els altres dos són ma mare i mon tio. En segon lloc, voldria també dedicar-la a tota la societat musical de Sallent, als músics, a tots els que sempre venen a veure els concerts, socis, alumnes de l'escola de música, pares, xiquets, mares, i per últim, i també molt especialment, a les meves companyes de corda, una que no ha pogut estar ací, que és Virgínia, i l'altra que la tinc ací al costat, que ha sigut una amistat que ha unit la música des de fa molts anys i que és la meva amiga Raquel. Que bonic, fort aplaudiment, sí senyor, per a José Sant Martí. Mamma mia, és el que diu José Sant Martí cada vegada que acaba les classes de l'escola de música, eh? Mamma mia. Ava, moltes gràcies. I després d'escoltar este gran, gran èxit d'Ava, estic així. Què tal? Com estem? Tenia ganes de vindre així a veure el meu amic Vicente. Vicente, alça't. Vicente, que el veig a la gent. Que el veig a la gent. Vicente, un fort aplaudiment per a Vicente. Sí, senyor. Vicente. Vicente Lloret. Vicente El Goyo. Molt bon amic. Com estàs? Molt bé. Estàs bé? Estàs bé? Bé. M'han dit que vols dedicar... A ma germà, a la dona i al xiquet. I a les... I a les meses, a gent. I un amic. Que quan toco el saxo i com ell, com si fos un germà meu que ve amb mi en petit festa. Vine i abraça-lo, sí senyor! Ens he escoltat! Que bonic, que bonic, sí senyor! No ens combinau, no ens pareu mai. Com dos germanets, sí senyor, Vicent i Francesc. Vicent, moltes gràcies per fer esta dedicatòria. Ara, sento que no vull molestar-te, eh? I estaré atento, eh? Ojo, no es ve molts, eh? Fort aplaudiment per a Vicent. És que ara estem en la pausa per la publicitat, això sempre són les coses de la ràdio, no sé, veuen igual com en la tele. Si voleu anar a pisar o el que sigui, aneu, jo no vos obligo a estar ací. Jo, doncs com a mi m'agrada xerrar, doncs jo ara me'n vinc ací i xerre un ratet. Esteu bé? Esteu passant-ho bé? Esteu a gust? Esteu a gust? Esteu a gust? Molt bé. Jo la veritat és que vos he de dir, què tal? Estàs bé? Estàs bé? Va a fumar el cigarro, el bici. Ahir el bici. Bueno, no passa res. Molt bé, no patisca. Ah, després l'esperi jo sí, eh? Molt bé. A mi, la veritat és que jo estic un poc nerviós, perquè jo sóc d'estar en la ràdio, i clar, en la ràdio no veus a ningú, i així vos veig a tots, però a mi sempre m'ha agradat... Ai, ai, una carrera, corre! És una banda que és de categoria, de veres. Sí, senyor. Jo des del primer moment me vaig sentir com en casa. Mira si és, t'agarren i em diuen... Vols que te posem el grup de WhatsApp? I jo dic, home, no fa falta tampoc que em posem el grup de WhatsApp, jo ja parlo amb David, el que tinga que parlar mos ho arreglem ell i jo i en Pau, doncs no sabeu com m'arrepentisc. De veres, perquè la calor que fa avui, si haguera estat en el grup de WhatsApp, el bollo m'hagués dit la predicció meteorològica i m'hagués posat de curt. M'han dit que n'hi ha una parelleta, que és la parelleta oficial de la banda, que són Jordi i Amaya. Jordi i Amaya, que la banda ha influït un poc, i jo dic, ai, xiquei, com és que ha influït? I diu, no, és que diu que si no va un ensenyar no va l'altre. I jo, clar, és el que antes d'eixir de casa, Jordi li fa, Cari, vas a ensenyar? És que no tinc massa ganes, espera't un ratet. I diu, Jordi, bueno, va, no passa res, i tot el David encara no haurà arribat. Ja que sí, clar que sí. Però mira, si n'hi ha dues persones que no fallen mai a ningú concert, són els primers que han arribat avui. Vicent i Mari Carmen, sí senyor. Anava... Carmeta! Què preferís vostè, Carmeta o Mari Carmen? Carmeta, li dono igual. Molt bé. Vostès, quant de temps porten vinguent als concerts? No en falla tenir un. No falla cap.
de cap. Senyor, molt bé, molt bé. I vostè, vostè, sempre van juntes, que bonico, sempre van juntes. Quants es porten casats? Home, jo vaig casar en 57. Mare de Déu, encara no estava jo ni planificat. Festejava 12 anys. Festejava... Festejava 12 anys. Sí, senyor. Vicent i Mari Carmen Carmeta, fort aplaudiment per a ell. Sí, senyor, perquè si no fora per ells, i persones com vostès que n'hi ha en totes les bandes dels pobles, les bandes, de veres, no serien el mateix. Moltes gràcies i per molts més anys de concerts, eh? Molt bé. Me voy a dedicar a tres persones. A mi hija Amaya, a mi hija Aroa y a mi mujer Virginia. Virginia. Fort aplaudiment, sí senyor. Venga, ¿te quieres decir algo más? ¿Te quieres decir algo más? Virginia, sepas que me completas, te quiero. ¡Qué bonito, sí señor! ¡Imagine! ¿Vas a dedicar, no dudaría? Sí. ¿Y a quién la vas a dedicar y por qué? Pues la voy a dedicar a la meva germana Lara, porque siempre ha estado ahí. En la Mollen. Està ahí en el públic? Està ahí? No està? Ai, hola Lara, què tal? Fort aplaudiment per a Lara. Que va per la Roja. I també a la nostra segona germana, que està entremig i que la tinguem així al costat. Ai, és Mar! Que bonic, sí senyor, fort aplaudiment. No dudaries en deixar-les mai, eh? Mai. Moltes gràcies, Andrea. Mestre, com vostè vulgui. Venga así, compañía meua, Francesc Hurtado, el chino, el que té 23 anys des de fa 23 anys. Anem a dedicar una cançó, Francesc, que té molta història. És una cançó que es diu Quijote i és de Julio Iglesias. Jo vull saber per què vols dedicar esta cançó. Bona nit. A veure... Perquè va per una persona molt especial. Tot aquí clavant en mi em fiques nerviós ara. Puta mare. Perdona. Que xiquets, que xiquets. Però una persona molt especial, que és el meu abuelo favorito. Que igual no me sé, igual no me sé. A veure, des de ben xocotet, igual que a mi, al meu germà, al meu cosí que està en prieta tots, a la meva cosina tots, quan eren molt xocotet, me l'agrava la mecedora, i mos ficava a cantar cançonetes de Julio Iglesias i mos adormia. I després, quan s'ha fet més major ja, s'anava de viatge i li agradava molt cantar. I agradava molt viatjar. Abuelo, li agrada viatjar? Li agrada viatjar o no? Què vol? Que gran ets, eh? És un fenomen. Que gràcies. A mi m'agrada viatjar molt pel món. Ahí, ahí, grande. Salvorito, bona nit. Jo sóc ixe que no para de xerrar en tot el rato. Com està? Com està? Com està? No m'esperava això, eh? Ja... Salvorito, a mi m'han dit que vostè tampoc es perd un concert de la banda. Jo, vols que cante? No m'agrada tota la banda. La banda de bandidos, eh? Salvorito, que gran. Jo crec que... Espera, espera. Vull dir una coseta més. Vull dedicar-la també, sobretot, a ma abuela, perquè ma abuela antes tenia dues aficions. Quan es va jubilar tenia viatjar i cantar. I ara té dues aficions. Dormir i donar-li pel sac a ma abuela. La veritat. Per això, per la ma abuela també. Un
presidenta del pueblo, sí senyor. Que bonic, Salvorito. Quants anys tenen? Quants anys tenen? Quants anys té, Salvorito, vostè? Ni sé quantos tengo ni dónde los tengo. Està bé, és molt gran, sí senyor. Salvorito, esta cançó va per vostè, de part del seu net, i per a vostè també. Vostè com li diuen? Jo Nati. Nati, que bé. Moltes gràcies, per tot. 92 anys! On n'hi ha que firmar? On n'hi ha que firmar, Salvorito, per tindre 92 anys? On n'hi ha que firmar? En el libro de ruta. Sí senyor, porta aplaudiment per a Francesc i per a seu iaio. Que disfrutes tocant, Julio Iglesias, que tantes vegades t'ha cantat. Estava per a vostè, sí senyor. A una persona molt especial, per un motiu molt especial. Bueno, vull dedicar esta cançó per als meus pares que estan per ahí, la meva germana, però molt especial per a la meva dona Lorena, que li encanta Mecano, i per al nostre fill Mateo, que està dormint, que és el millor que tinguem en esta vida. Sí senyor, moltíssimes gràcies per escoltar. I sobretot, i de nou, gràcies a la ràdio, gràcies per ensenyar-nos que la seva renovació es continua i que no podem viure sense ella. Gràcies a la ràdio tenim companyia, gràcies a la ràdio podem conèixer la gent meravellosa com la gent de la Societat Musical de Sallent. I és que no n'hi ha res més bonic que la ràdio t'acosti a totes aquelles persones que d'una altra manera no haguera pogut ser. Llarga vida a la ràdio, a poder ser en la nostra llengua, que no tardem massa en tornar-la, i llarga vida a les bandes de música. Gent de Sallent, Societat Musical de Sallent, sou de categoria. Moltes gràcies. Ens escoltem a la ràdio. Gràcies. La Societat Musical de Sallent. David, què t'ha paregut el concert? La veritat que molt guai. David, quina cançó vas dedicar? He triat la cançó Mi Gran Noche, de Rafael, perquè... Lo guai és començar en esta cançó, però l'hem triat al final perquè es diu Mi Gran Noche i espero que hagueu passat tots una gran nit i per això l'hem triat per acabar. Estic segur que sí. Gràcies, David, i gràcies a tots vostès. Gràcies a la Societat Musical de Sallent. In my head that were making me feel high. On my head was a hoodie, in my ears was some bass. I was walking by my dog when I saw that sexy face come towards me. With a little cheeky smile, if she was a phone, I'd pick her up and dial the fire brigade. Oh, 000, she stole me my tracks. I said, I'm oh, oh, hello, hello. Oh, hello, hello. Sleeping in the sand with some dreams in my head that were causing an extension to the towel and my bed. And the waves were rolling like the curves on those legs, like that sweet beach pillow with a centerfold spread. In the midst of the slumber, heard some footsteps are creeping, and I woke to discover the woman I've been dreaming. She knelt down beside, said, can I share your pillow? I rolled over and I said, well, hello, hello. Oh, hello, hello.
And some like the houses with the rooftop spires. And some like the gossip about some rich sugar daddies. But me and my friends, we like the golden brown hatties. And some like watching people living on TV. That's a little strange, if you're asking me. Cause I like to eat and laugh and play. And all these are the things I know. Well, hello, hello. Hello, hello.